foto d'imatge, veurem un munt de coses interessants. Acompanyeu-me. Estem a punt per començar a sintetitzar. Sona una cançó que ara em parla de... Gerard, estàs al vídeo, no? Sí, sí. Resolume Arena o què? O sigui, el Gerard s'ha apuntat aquí lo de la Nano Control, eh? Gerard, tio, no tenies un paper? No. Tenim un superprojector aquí, flipem, Ojo, Eloi, l'Eloi sempre donant un cop de mà amb tot el que és necessari, que sí, Eloi? El teu grup és aquest o estàs ajudant per la bona fe? Per la bona fe. És que és el puto amo. Hi ha gent que es mereix un 10, jo no dic res, Entrada inesperada, entrada inesperada. Estem fent aquí un reportatge de la síntesi, que sí, com em caigui la càmera me'n penediré perquè estaré pagant uns dies. Som cançons. On és? Acompanyeu-me, avui parlarem amb el Carlos, és un company de la classe. Carlos, què t'està semblant aquesta jornada tan bonica? Pues molt divertida, ho estan fent molt bé. Anem a preguntar al nostre públic. Tu. Àngel, què dius? Això és que esteu nerviosos. No, para nada. Què us estan semblant les actuacions? Això era el primer avís, està a punt de començar, S'està copiant, S'està copiant els vídeos, pel que veiem aquí.